Un equip de la cadena anglesa de televisió BBC ha estat avui a l'Escala enregistrant imatges per un documental que ressegueix els passos que va seguir el general cartaginès Anníbal a la seva batalla contra l'imperi romà. Els germans Dani, Ben i Sam Wood van començar el viatge a Cartagena el 4 de setembre i tenen previstes 10 setmanes de rodatge, en què recorreran en bicicleta més de 5.000 quilòmetres. El documental es dividirà en 6 capítols de mitja hora cadascun que s'emetran al setembre de l'any vinent. Estamos siguiendo los pasos de Aníbal en su guerra contra Roma y hemos empezado en Cartagena y vamos por toda la costa de España, por los Pirineos, por Francia, por los Alpes, porque Aníbal, como la gente sabe, tiene más fama para traer sus elefantes por los Alpes. Y vamos por los Alpes, Italia y al final en Túnez. La cosa importante de nuestro viaje es todo. Estamos en bicicleta todo el viaje y es 5.000 kilómetros en bicicleta. Y hemos hecho una semana y ya estoy un poco cansado, pero tenemos más o menos 4.000 kilómetros para hacer o más. Y sí, es un poco fuerte a veces, pero hasta ahora bastante bien. Tot i que no està documentat per on va passar Aníbal amb els seus elefants de camí cap al Pirineu fa més de 2.200 anys, el que sí es coneix és que la ruta d'Empúries era la millor ruta de comunicació de l'època cap a Roma. En tot cas, sí que està clar que l'exèrcit romà sí que va utilitzar Empòrion com a punt de desembarcament per combatre els rivals cartaginesos. Dani Wood, de totes maneres, es mostra convençut que Aníbal va ser Empúries. Estamos aquí porque es posible o probable, depende en con quien hablas, pero hay expertos que piensan que Aníbal estuvo aquí y Aníbal era un hombre muy culto y puede hablar en griego y por eso la idea de nuestro viaje aquí a Empúries es que Aníbal puede hablar con la gente aquí y sentió muy en casa en Empúries por los vínculos culturales entre los griegos y los cartagineses. Inicialment es preveia filmar un sopar cartaginès a la platja de l'Escala, fent un porquet amb foc de llenya, però el més probable és que finalment es faci a una platja més verge per mantenir al màxim el rigor històric.